família! Hola, que estic aquí avui! Avui toca decoració de colombina, decoració de totes les fotos que ens hem fet dels nens i nenes, decoracions vàries i variades, anirem veient, anirem gravant una mica de peces. Jo ara estic aquí, nens, fent ninots de neu amb la meva Big Shot de Sizzix, molt mole, mega molona, mireu, veieu? Estic retallant ninots de neu, aquí amb la seva bufanda, tot plegat, mireu, mireu. Això, mira, el que més m'agrada... Tac, això... I jo semblo sí. Com els nens. Els nens quan fem manualitats amb la Big Shot estan totes les nens. Veieu? I ara mireu, surten aquí. Això és el troquel. Veieu? Això és el troquel del ninot. I el ninot surt... en si. Exacte, que surten diverses... Andú! En si, andú! Que soledat! Soledat! Doncs això, va? I res, que anirem fent, ja us anirem ensenyant. I jo me'n vaig a netejar els vidres. Pobre! Oh! No vull penjar. No, jo vull penjar el Halloween! Mentira. Vull penjar el Halloween! No vull treure el Halloween! No el vull! Vull que es quedi! Em vaig! Hala, adéu! Me'n vaig, adéu! Doncs ara l'Aurora, aquí en els seus dominis, on vas? Què és això? És que... L'any passat ho vam fer amb unes xinxetes, però ara va bé. Llavors posarem els ganxos aquests així. A veure... aquí vale. Penjats d'aquesta manera perquè pugui... per penjar les llumetes de... Les llumetes! A veure, això... Exactament, això és un trepà. Un trepà! Com es diu? Una trepanadora? Sí, la manualitat és per fer-li una mica el foradet perquè després no costi tant. Aquí tenim la ciutat dels elfos que ara s'il·lumina. Ara tinc un problema. El Nadal s'il·lumina la ciutat dels elfos. És que la meva germana és la meva germana. Espera, espera. Espera que ara... Ella es dedica al circo perquè així ha sigut tota la vida, vale? O sigui, mireu com està col·locada, perquè vos feu una idea aquí. Això no... O sigui, això a casa no es pot fer, d'acord? I menys si m'adeixes menys que l'Aurora. Si m'adeixes més que l'Aurora i ets menor d'edat, tampoc. Bàsicament. Doncs això, després quan estigui una mica... Ah, vale, torna. Espera, que fa... És que no he fet el forat. Aquí. El bujero, nena, el bujero. Aquí. De bujer. Ai. Ara aquí, cargolamenta. És que l'any passat ho vam posar en un sistema de xinxetes, que no sé quin nom tenen en català, però que podeu deixar els comentaris, i així aprenem més català. Doncs això, que no anava bé. Bàsicament no anava bé, les desenganxaven, imagina't una xin... No. Bé, ara que no tinc ja. Molt bé. Ara sí, és que no trobava el forat i més l'havia fet petitet i ara l'he fet més gros. I ja està aquí. Ben enganxat. Hala. Molt bé. Ara posarem els següents. Molt bé. Hala, fins ara. Eu. Eu. Ja està. Ja els hem posat tots. Ui. A veure. Els ganxitos aquí, allà, així. No sé si es veuran, però bueno. Estan posats. I ara, una cosa important, que quan vas treballar em vas deixar les coses a sobre d'això, no baixis, recollis tot. Ah! Ahí va los donuts. Pues es baixa tot el que s'ha de baixar. Vale? Vale. Que no és la primera vegada. Si no, parla la veu de l'experiència. La veu de l'experiència i veure el teu tio, que és fuster, que li passen aquestes coses. Exactament. Exactament. Ala, doncs continuem. Ara anem a... Treu el dit d'aquí, que després se'm surt. Que no surt cap dit. Ja està. Anem a procedir a fer la inauguració dels llums de Nadal. Potser després la fem bé amb tot decorat, però una, dos... Oh! Oh! Oh, que maco! Oh! Oh! Què va canviant? Oh! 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 Doncs ara anem a penjar tot això aquí al vidre. Mira, Marc, gira. Ho posarem? Tot aquí enganxat, com vam posar el de Halloween, que quedava superbé, supermono, ja, i ara veureu el resultat. Molt bé. Va. Vinga, et és igual pels que comencem? Sí, és igual. Vinga, posa. A veure.
Això ja havia d'estar fet a fora de càmera. Això havia d'estar fet... És de veritat, eh? És una jefa xunguíssima. Mira, mira, amb l'escalau. El mussol, sobretot, amb allò que es vegi, que jo soc molt de mussols. Mira, el Papa Noel. El Papa Noel. Ah, no, que ets d'anar... Que t'anem per a dalt d'això, que t'anem per a dalt d'això, que t'anem per a dalt d'això, que t'anem per a dalt d'això. Espera't un segon. Això és un fail. Un fail. Això és un fail. Ah, ah, aquesta també porta un... No sé. Anem a veure. Anem a... Oh! Un moment. Home, la lògica fa que em pensa que tot seran iguals o què? Com els altres. Va, a veure si. Vinga, sí. Comencem per les estrelles. Per les etuals, nena. Les etuals. Una etual, una segona. Això podria anar fora, però... Una... Acostuma a estar bastant. Saps què vull dir-te? Ja m'encamenta. T'ho dono des de baix cap a dalt, eh? Sembla molt bé. Ara es recol·loca, ella. Anem a enganxar les pegatines aquestes que van molt bé, perquè tu les poses aquí, que s'havia quedat enganxada una. Fas així, després les pots treure sense cap problema i no et queda el vidre brut que estàs 6 hores traient. I són de mussols, que són les meves preferides. Un moment, eh? Perdona que he interromput, però és que són de mussols. Són de mussols. Que mole. I ara, per exemple, aquesta aquí, així... Després posem aquesta aquí, per aquí, ara posarem més Papa Noels, posem una, posem l'altra, anem a buscar Papa Noel. Anem a posar el Papa Noel, aquí, mira, a dalt de l'arbre. Aquí que marxa. Surcando, no, que està arribant, surcando els... Els cielos. Els cielos. Ai, però que hi ha l'altre Papa Noel molt a baix. Bueno, si no l'altre el posarem... Sí, si no canviarem de... Hem de reajustiar. Mira, no. De reajustiar! Espera, espera. Reajustiem aquest. Reajustia. Aquí. Això. Ara sí. Ara queda més harmoniós. Ara posem un combinatareu aquí. A baix. Els altres dos els posem aquí a dalt. Mira, ara posarem més estrelletes. Com ho portes, Mar? Doncs aquí, mira. Molt bé. Fins a 80 que n'he de fer. Sí, jo li estic vigilant. Molt bé, Tiger. Està aquí, sóc el vigilant. De la platja. Espera, ara estic fent... Anda, que tu també tens un xistès, rei. Estic fent bufandes i gorrets. Ara, pues ja tornarem més tard. Seguiremos informando. M'estàs gravant? Sí. Vale, vull dir una cosa. O sigui, jo estic fent ara... La meva germana té com una mena de cosa per lo que és el Halloween i no ho vol treure. Mira, m'està traient... Les meves decoracions. No, perquè... M'està traient. Toquen les de Nadal. Un xurro. No, cap xurro. Aleshores, hem quedat... Mireu, o sigui, es queda la bruixa, una aranya, un ratpenat i el gat. I punt. I un fantasma. No, Aurora. Sí. No, cada cop que obro la boca me'n dones un més. Hi ha un, dos, tres, quatre. Cinc, per cada cinc parells. Perquè la carbassa no me la deixes, doncs un rampenat. Ai, un fantasma. Aquest. Sí, I ja està. No m'arratis res més. No t'arrato res més. Que m'ha ratat i els murciélagos aquells arrapenats els treus. Sí, els trauré. Tu no et preocupis que ja els trauré. O sigui, estan esperant. Vosaltres imagineu-vos que a les alumnes antigues de 3 anys ja han explicat als alumnes nous d'aquest any, els hi han dit, l'Aurora no treu les decoracions i les disfraça i estan tots esperant a veure què passa. M'explico, però tantes no pot ser, Aurora. Jo les trec, o sigui, jo les decoracions les trec. Les treus jo. I les poso de Nadal, i jo faig decoracions de Nadal, ja ho veureu, ja ho veureu. Fas, Mar? Traient i sospirant. Sí, no, però aquest sospiro... Sospirant, perquè a mi... Mar, això no ho cobro. Sospirais, bella dama. No, me quedo. Hala. Apa, siau. Sí. M'ha fet treure les meves carbasses. Però bueno, jo ara li vaig a posar això aquí, posat així, i mira. Imagineu-vos això amb la música del Grinch.
critico una mica. Sí, però bueno, t'estimem igual. I ara aquestes aquí, necessito felo. Felo, espera't, felo. Que jo he agafat felos aquí. Té. Després li posarem cinta americana d'aquesta de colors, que aguanta més. Però ara de moment... Ara felo. De moment queda així. Ala. No ho encenem perquè no podem treure... No tenim destorrillador petit. No podem treure i posar les piles i això ja ho farem demà. Bueno, ara ens falta l'arbre i ens falten moltes coses i sí, però no passa res perquè nosaltres al casal especial del dia 9 amb els nens decorem perquè si també els agrada muntar l'arbre, fer les coses i s'ho passen bé i ja us ensenyarem el resultat final. Adéu!